A bona part de Catalunya, les hores se solen expressar pel sistema del campanar, un sistema específic de la llengua catalana, que es basa en la divisió de l'hora en 4 quarts, i en què, atenció, sempre fem referència a l'hora en punt següent, aquella cap a la qual ens dirigim, i no a l'hora en punt que ja ha passat. Per exemple, a les 8 hores i 15 minuts direm és un quart de 9, perquè per arribar a l'hora en punt següent, les 9, ja hem recorregut una quarta part del camí. A les 8 hores i 30 minuts direm són 2 quarts de 9, perquè ja hem completat 2 quartes parts del total. A les 8 hores i 45 minuts direm són 3 quarts de 9 i finalment a les 9 direm senzillament són les 9 o les 9 en punt. Al mateix temps, cada quart pot subdividir-se per indicar que estem a mig camí entre un quart i un altre. Per exemple, entre l'hora en punt i un quart podem dir és mig quart, en aquest cas de 2. Fixa't que diem 2 i no 2, perquè hora és femení. Seguint aquest exemple, entre un quart i 2 quarts de 2, podem dir és un quart i mig de 2. Entre 2 quarts de 2 i 3 quarts de 2 són 2 quarts i mig de 2. I entre 3 quarts de 2 i les 2 en punt són 3 quarts i mig de 2. Si volem ser més precisos, també podem afegir el nombre de minuts a l'hora o al quart immediatament anteriors. En aquest cas, són les 11 i 5. A les 11 i 20 és un quart i 5 de 12. A les 4 i 33, posem per cas, són 2 quarts i 3 de 5. O a les 6 i 55 són 3 quarts i 10 de 7. També és correcte utilitzar els verbs passar i mancar o faltar per dir que ens hem excedit o que encara no hem arribat a una determinada hora en punt o quart. Aquí hi ha uns exemples. I per últim, cal tenir en compte que no fem servir les expressions AM o PM, per la qual cosa sovint acompanyem les hores amb les parts del dia. D'aquesta manera ens assegurem que no hi hagi possibles confusions. A més del sistema del campanar, hi ha 2 maneres més de dir l'hora, el sistema de rellotge i el sistema internacional. El sistema de rellotge es basa en la mitja hora. Per a la primera mitja hora s'afegeixen els minuts respecte a l'hora que ja ha passat. I per a la segona mitja es resta el que falta per completar l'hora en curs. És el mateix sistema existent a la llengua castellana i es considera acceptat allà on no preval el sistema de campanar, com ara els parlars valencians o balears. Quan el sistema internacional simplement afegeix a l'hora completada el nombre exacte de minuts que han passat. És un sistema habitual en contextos en què la precisió horària és important, com ara en horaris de transports o programes d'actes. I això és tot per ara. Moltes gràcies per seguir-nos i fins aviat.